Carles, comencem per una valoració primer d'aquest partit contra la França. Bé, un partit també molt complicat com seran tots. Un equip, jo crec que hem fet un molt bon equip, amb jugadors contrastats a la categoria, jugadors amb experiència. Ens trobem un equip amb ofici, un equip on jo crec que el Josep Pérez, quan ell està bé, porten o intenten portar el ritme de partit, on tenen bons jugadors exteriors, moltes sortides per tirador, Carles Vivià jugant també el bloc directe, Harris jugant uns contra uns i José Nogués fent-ho cada vegada millor, i per dintre doncs, bueno, amb gent física en el 5, amb gent atlètica com el Musa Koné, que el vaig tindre a Palència, amb gent amb experiència que sap jugar molt bé i que fa una mica de tot, com l'Svetinovic. Bueno, crec que un partit difícil contra un equip on doncs, hi ha un staff i un entrenador que ja porta molts anys en la mateixa ciutat, en el mateix club, que sap de la idiosincràsia una miqueta del club i amb força jugadors que han estat amb ell i que tenen força guanyat. Per tant, bueno, com tots, un partit difícil on intentar pensar en nosaltres més que en ells com fem cada setmana, en millorar coses que no estem fent bé, millorar la nostra activitat defensiva, la nostra energia, el ser més constants durant més minuts, no tindre alt i baixos, no? L'últim partit es va veure molt clar que vam estar 3-4 vegades 10 punts per sobre i en un moment se'ns en va tot una miqueta a Norris. Per tant, bueno, intentant millorar nosaltres, fent les coses que creiem i els pilars una mica del club i de l'equip bé, perquè al final tota la feina que estem fent, que porto setmanes doncs, venint aquí a la roda de premsa i explicant-vos que entrenem molt bé i que l'equip doncs, cada vegada està millor, portar-ho a terme el dissabte a l'hora del partit, que és quan realment val. Respecte una mica a Òscar, vas comentar que no havies sigut capaç de motivar, d'estimular l'equip en aquests moments que estaven a millor. Què heu fet de diferent aquesta setmana? Bueno, potser sí que hem sigut més rigorosos i més exigents amb coses bàsiques que portem molt de temps dient que hem de fer bé i no fem bé, sobretot a nivell defensiu, ja et dic, amb pilars del joc que volem que siguin una mica la identitat de l'equip i del club, i amb això hem tingut que ser exigents. Deia la motivació perquè bueno, sembla que sortim una mica més freds que sortim en els entrenaments, no? Que ens costa, no sé si és un tema mental, un tema de que se'ns agarroten una mica les cames, doncs intentar que no ens passin aquestes coses, no? Intentar fer cada dia sense perdre el full de ruta, però sí que fer coses per millorar aquestes sensacions a l'hora de jugar el partit. Explica una mica la victòria de casa que resisteix, que són només 2 jornades. Fins a quin punt creus que es troba a faltar al públic? Molt. La veritat és que és un plaer jugar a Fontejau. Si fos en públic ja seria genial. No ho fem, però hem de pensar que estem en una etapa una mica diferent, que no podem tindre aquí la nostra afició, però que sí que li hem de començar a brindar victòries i tots tenim ganes, no? D'allà on entrenem i on és casa nostra, de poder aconseguir la primera victòria, però que no ens faci això perdre el nord i el cap pensant o pressionant-nos de més per guanyar el primer partit d'aquí. No, fer les coses millor de les que estem fent, seguir pensant que el que creiem i el que estem fent és el correcte i les coses acabaran sortint. I has parlat una mica abans del rival que ha tingut peces com Svetkovic, que han sigut bastant protagonistes, també José Pérez, que en destacaries més o que diries que són els seus punts forts? Bueno, jo crec que tenen un equip força complet, per no dir molt complet, amb 12 jugadors, i la característica una mica és que hi ha dies que juga un jugador bé i hi ha dies que juga un altre, no? Doncs bueno, ha jugat bé el Josep Pérez forces partits, 2 dels 4 partits
que han jugat i han guanyat, el Carles Vivià acabarà jugant molt bé, el José Negüés comença a jugar bé, el Harris tindrà un dia que els guanyarà un partit, el Nikos Betinovic és un jugador superregular en aquesta lliga i que sempre fa coses. Bueno, aniria dient d'un en un, no? Jugadors dels que poden fer o poden guanyar-te un partit. Per tant, hem de mirar una miqueta amb el conjunt, sabem de les seves característiques, dels seus talents en cada posició, però el que hem de fer, repeteixo, és nosaltres, el nostre camí, intentar pensar en fer les coses bé nosaltres, en fer les coses senzilles i bàsiques bé nosaltres i seguir competint i evidentment doncs, toca intentar guanyar a casa. No? Perfecte. Vale.